la sensació aquella de veure't envoltat de gent fent esport és una pujada d'adrenalina important. Córrer sense cotxes i pel mig i sense parar semàfors, doncs és un gust. Creuar la ciutat sempre és maco. I això que et tallin tota la diagonal per tu, per córrer, em sembla molt xulo i dic, bueno, pues a veure què tal. Bueno, a veure, jo és la primera cursa que faig i estaran una mica cansada, però bé, estaran bé. És planet? Sí, és tot planet, és molt fàcil, però comença que és una mica llarg, però bueno, molt bé. Molt bé, ara continua. La primera fue la del Corte Inglés y ahora esta es nuestra segunda. Y bueno, la terminamos y va a ver, esperemos poder terminar esta con este sol. Sí, el sol está matando, pero vaya, la organización muy bien, todo perfecto, ¿eh? Bravo por la carrera.